Serà la tercera vegada en la història de la democràcia en què coincideixi les eleccions autonòmiques i municipals amb unes europees. La primera després de l'entrada d'Espanya a la Unió Europea l'any 1987 i l'altra el 1999. Serà el pròxim 26 de maig. Tal com marca el reglament del Parlament de les Illes Balears, la cambra parlamentària es dissoldrà 54 dies abans de la celebració dels comicis. Dia 1 se'n suspendrà l'activitat i dia 2 d'abril entrarà ja en vigor. Des d'aleshores s'assegurarà la continuïtat de la institució només en la Diputació Permanent. La campanya electoral s'iniciarà dijous dia 9 de maig a les 12 de la nit i es perllongarà fins divendres 24. L'endemà dissabte ja no es podrà demanar el vot i es dia parlar la reflexió. Un cop passada la nit electoral hi haurà un termini de 30 dies, és a dir, fins dia 27 de juny, per la sessió constitutiva del nou hemicicle i s'elegirà la mesa del Parlament. 15 dies després, el president o la presidenta de la cambra proposarà un candidat a la presidència del govern. El 22 d'abril serà la data màxima per presentar els candidats. La primera votació es durà a terme transcorregudes dues jornades en què haurà de sortir elegit per majoria absoluta. Si no existeix el suport suficient, en 48 hores de diferència se celebrarà una segona votació, on només serà necessària la majoria simple. Això es traduirà en que, com a màxim, el 15 de setembre ha d'estar investit el nou president o presidenta de la comunitat autònoma, 60 dies després de la primera votació.